L'associació mediambiental La Sínia és un referent a lo que és la custòdia i la gestió de l'espai natural del riu Gaià i a nivell social doncs, la gent ens contempla com un element més a tenir en compte. Això, per una entitat petita com som nosaltres, doncs, és molt important pel fet de que col·laborem, participem activament en tot aquest procés de millora del nostre entorn natural. Una de les eines bàsiques de gestió és la custòdia del territori, crear aliances, sobretot amb els propietaris, ja siguin públics o privats, dels espais tant fluvials com els que tenim al voltant del riu, per poder fer i gestionar totes aquestes accions de conservació bàsicament de la biodiversitat. Veïns i veïnes dels pobles, doncs, implicar-los a les accions de conservació, passant pels ajuntaments, per nosaltres peça clau que l'Ajuntament de cada municipi doncs, es cregui allò que fas, fins a arribar doncs, a les administracions més potents. Per tant, la custòdia per nosaltres passa amb el fet de que hi hagi una aliança forta de tot el territori. Ara, evidentment, la Sínia té una repercussió a tota la conca, que és més important, i això també ens permet poder arribar a llocs on fins ara no ens pensàvem que poguéssim arribar. Un pilar important des de l'inici de l'entitat, el vam crear un grup de voluntaris, doncs sempre ha estat que el voluntariat acompanyi tots els projectes, separant molt clarament el que és la feina professional d'una persona contractada, remunerada per fer aquella feina, i la feina del voluntariat. Sobretot el que esperem és que el voluntariat sigui gent implicada del territori, intentem, les activitats per exemple són obertes a tothom, però sempre intentem que la gent local d'aquell espai on actuem sigui la que directament hi participi. Estem promovent que la societat posi en valor allò que té, per exemple, molt a prop de casa. La desembocadura del Gaià per nosaltres és un exemple. La gent d'Altafulla, la gent de Tarragona, la gent més propera, crec que ara coneix molt millor què és l'espai natural de la desembocadura del Gaià. Segurament això és gràcies a la tasca que ha fet la Sínia durant tots aquests anys. Treballem des d'una forma holística per arribar a la conservació del territori amb l'ajuda de les persones i sobretot treballant amb els actors del territori, amb els agricultors, amb els propietaris, amb les diferents empreses i les entitats. Els principals agents que treballen al territori han de poder viure de treballar al territori. Per tant, la conservació de la natura només pot ser quan és sostenible econòmicament a llarg termini. Bàsicament, nosaltres no podíem conservar sols el territori, per tant necessitàvem l'ajuda de més gent i aquests, els màxims experts de gestió del territori, eren els que treballaven cada dia, els agricultors, els gestors forestals. Per tant, el que necessitàvem era que la custòdia fes d'actor principal perquè nosaltres poguéssim fer una gestió a llarg termini i que sobrepassés la nostra capacitat. Nosaltres vam crear la marca Can Moragues amb l'objecte principal que fos una marca que posés en el mercat els productes en custòdia i on nosaltres poguéssim explicar aquest valor afegit dels productes en custòdia. Can Moragues és la nostra via d'economia verda. Nosaltres treballem des d'un punt de vista molt humil en el qual simplement volem donar exemples en el territori del que pot ser el desenvolupament sostenible. L'economia social, evidentment, forma part d'aquest concepte, però ja no només l'economia social, sinó que hauria de ser tota l'economia. El que tenim clar és que amb exemples com aquest el territori en surt beneficiat i no només a nivell econòmic, sinó també a nivell social, a nivell ambiental i també a nivell d'estructura social.